Avui hem vengut aquí en El Toro, com a regidor de zona estic encantat de ser aquí a regidor de zona. Hem vengut a fer una volta a veure veïnats, a veure comerciants, i hi ha les tres associacions del Toro més importants, associació de la tercera edat, associació de veïnats i la falla del Toro, president de la falla del Toro, i venim aquí avui a donar-li una notícia i comunicar-li que la pròxima primavera serà una realitat. Aquí, a la plaça d'Europa del Toro, un mercat, podran tenir un mercat en El Toro els dimecres. Ja ho tenim consensuat en l'àrea de comerç de l'Ajuntament i serà una realitat. Com ha comentat el meu company Juan Tomás, concejal de aquí de zona, és que a partir de la primavera, en esta plaça on ens trobem avui, en la plaça Europa del Toro, se farà un mercat setmanal que se farà totes les setmanes amb artesans i amb tot el que és l'oferta gastronòmica que ofereixen els mercats setmanals habituals, i esperem que sigui un èxit de comerciants que vinguin i participin d'aquest mercat i un èxit per a tots els veïns d'aquí del Toro que tinguin un lloc on venir a fer una compra setmanal. Hoy hemos salido del ayuntamiento para venir a la zona del Toro y acompañar a zancudos del circo Stromboli, que están haciendo la difusión de todo lo que es el bono de Calviá, y estamos pues visitando a los comercios y a los vecinos que se nos acercan para darles un poquito todo lo que son las explicaciones necesarias para que aprendan a descargarse los bonos. Esto entra dentro de nuestra estrategia de a peu de carrer, visitando las zonas, visitando a los vecinos, visitando a los comercios, y aquí estamos pues trabajando y con una ilusión enorme, y desearles a todo el mundo ya unas felices fiestas, que ahora ya empieza a venir a cuento y es importante decirlo, y animarles a que sigan consumiendo en el comercio local, y que es una de nuestras grandes estrategias y líneas de trabajo, que es potenciar esos mercados, el comercio local y el consumo interno dentro del propio municipio.